Amb els seus tocats. Com?
els ulls tancats. Ell juga així. Ah, no, sí. Però que juga, no? No. Ja havia ficat sí i no sí. Per què hi va poc amb polígons? Passes? Provarem de passar sense tocar la cama. Gràcies. On està l'Andreu? Sí, a la primera. Sí. Sí que pot ficar la porta i una camarera. No. El visitant ha fet el de la dreta és el de Gats, el 0 és Sant Gras. Què nosaltres? Això pot passar. No, tranquil·la, Què tranquil·la. t'ha passat? No, ja passo, ja passo. Ara cuidado, Amb Ferran. Sí. Així. Ara vol. No. No sé què dius. Com et dius? Però. Com? No sé com va dir. Hola!
aquí que... Fa, es quedan castañas. Como una pesadilla. No sé si anda a pasar por aquí, pero allá ya no se son. Hay igual como mis compañeros. ¿Qué? Hay igual como mis compañeros. Hay igual. No. Listo, no puede. Te ibas con los compañeros del cole, con el de 8. Y esas chicas son aburridas. Por eso quiero que no me hace caso. Pues ya te van a explicar. Así. Aquí Luis,
Si no li hem fet. Home, clar, i penses que som tan... Cosa que no farem a tot. Mencionem que la edificació no és guai. No, o sigui, a mi no... Saremo scandati oggi. Joder, el pare m'està mirant tot el rato, joder. Jo ara em faria el motor. No, deixeu-ho. Ara es pot veure, ara es pot veure cara i fa. Sí, va Una pistola imaginària. allà, va tocar. Amb una pistola imaginària. Ell va dir, les manos... Ell va dir, les manos Jo ja el sé, perquè... Tio, mirem espanyol. Ferran!
A mí no me parece porque se nota cuando un diagrama la balanza. Ya veo, penso, espero que la gran no. Sí, és que el tio va ser així. Transporta les nosaltres no fem això, ens posem així.
No l'ha donat.